Passat 1 de març i organitzat per l'Associació Tarragona Dansa i la Unió de Colles Sardanistes en el marc de l'Aplec de Cultura Popular, va tenir lloc a la Sala Golfos de Tarragona un concert de 2 propostes valencianes d'expressió catalana. Per una banda, el grup de rock combatiu Un Entre Tants, que van fer ballar el públic assistent tot presentant les cançons de la seva maqueta Camins Perduts. Que ens ha cridat per fer aquest concert i que ha estat organitzant tots els actes. En primer lloc, perquè és curiós que el Pau Alabajos i nosaltres som tots dos de València, del País Valencià i de Torrent molt a propet. I mai havíem coincidit en un concert junts. I ha hagut de ser així en Tarragona que coincidirem. Així que ja només per això és una gran sort i un privilegi poder estar així, compartint cartell amb un artista que a hores d'ara ja és un clàssic al País Valencià. I per l'altre costat, el ja mític Pau Alabajos, que va tocar alguna de les cançons que formaran part del seu nou treball que està a punt d'editar, Teoria del caos. L'opinió de que en aquests moments el producte nacional valencià és la ratjola. Si passeu per l'autopista que hem vingut fins ací, miraves cap al litoral i veies que era tot una gran muralla de finques i d'edificis i d'apartaments. I a més segueix creixent i en tots els pobles on hi havia un pla urbanístic per aprovar ha guanyat per majoria absoluta el partit que promovia aquest pla urbanístic. Barris de segona que veuen passar el temps, platges asfaltades, formigó per tot arreu, grues i bastides, edificis gratacels que eclipsen el sol del migdia. Un Entre Tants i Pau Alabajos van acabar el concert homenatjant la figura d'Ovidi Montllor, fent una versió conjunta de la cançó Tot explota pel cap o per la pota.